Senyores i senyors, disculpin, prenguin atenció. Avui del cel plou sucre i cullerades de petons, un raig embolicat de sol, capats de somnis. Figues de moro, prunes i albercocs, quan ets a prop meu confon la terra amb el cel. Quan ets a prop meu confon la terra amb el cel. Cireres d'arbós, préssecs i melons, quan entro dintre teu cullo mores al teu cor. Quan entro dintre teu, menjo mores al teu cor. Cada dia neix un altre estil al teu cantó. Obro els ulls i hem fet un altre cop la volta al sol. Figues de pic, síndries i raïm. Entro dintre teu, sé que sóc al paradís. Quan entro dintre teu, llepar-ho als meus dits. El 12 d'abril els podrem veure al Teatre Àngel Guimerà del Vendrell presentant aquest darrer treball, Tothom ho sap. I avui és un goig tenir-los aquí a Salmaldon Televisió. Ben trobats, nois. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per ser-hi, per fer-ho possible i sobretot per compartir-ho, perquè és un goig poder compartir amb vosaltres aquesta música i que vosaltres ens la compartiu tan generosament amb nosaltres. Jo et vull preguntar, Gerard, abans de començar, després de tants anys de trajectòria musical, que són molts, és difícil esgronar la frescor dels primers moments, pintar-los d'il·lusió i rubricar-los amb la pròpia rebel·lió del rock? Més que difícil és l'única sortida possible, penso. D'altra manera, és millor fer una altra cosa, saps què vull dir? És millor no deixar que les coses es vagin caricaturitzant a si mateixes, sinó si no trobes o no aconsegueixes o no lluites per aquest misteri indesxifrable que sempre vols intentar traduir en cançons, millor que et posis a fer una altra cosa que et provoqui aquest entusiasme, no? És la teva pròpia identitat el que et demana això. Clar, és això, és això. Un disc aquest, fet a dos mans. A l'hora de concebre'l, costa concebre un disc a dos mans? A dos mans, sí. A dos mans, a dos ànimes, a dos ments, a dos creativitats. Com va anar el procés de gestació, sabent que de dos panxes en sortiria un sol hereu? Que fort dit així, eh? Sí. No sé, suposo que d'alguna forma no s'ha fet a dos mans. És com que està fet a quatre mans. Més enllà d'això, no? Perquè no tenia la sensació pas de que estava fent el disc amb algú. És com que estàvem fent un disc. I ara som amb tota la banda, de fet, perquè això no ho haguéssim pogut fer. Som nosaltres dos que ho hem gestat i tot això, però la banda sense ells no hauria sigut possible, no? I cadascú ho fa com si fos una prioritat, no? De fet ens estiren a nosaltres moltes vegades. Vull dir que era impossible fer aquest disc sense ser família, saps? O sigui, abans hem sigut família, per dir-ho, per explicar-ho d'una forma, no? Un altre dia abans hem sigut tribu, abans hem sigut còmplices, i després hem fet la cosa, no? I l'important és aquest esperit, o sigui, és la família, és la tribu, és això, no? Aquesta energia comuna, ja siguem nosaltres dos, o l'Hermen, el Sergi, quan han arribat, el Richie, tots els músics que... De fet, fins al final no sabíem com es diria aquest projecte. No, si tindria el nostre nom, si ens inventaríem un nom nou, o sigui,
no estàvem treballant des de l'ego, podríem dir, des d'un, sinó a favor d'una cosa que no sabíem ben bé què era encara, no? Però que encara és el més bonic, perquè això és la creativitat pura. Això suposo que quan no has d'impostar res, i per això dèieu de la complicitat i la família, vam coincidir aquí, hem coincidit convivint, en principi jo m'havia d'estar a aquest costat i el Xerim a l'altre, i hem estat sempre paret per paret, no? És allò que... Al final no ens ha mogut ningú. No, tu sents si jo faig una tos o jo si et gires del llit, no? I és estrany perquè generalment quan fa un disco, això ho hem parlat molts cops, que necessites certa intimitat per fer una cançó, no? Perquè és un moment molt vulnerable, perquè qualsevol cosa t'ho pot desmuntar tot. I en canvi amb el Gerard ha sigut des del primer moment. Us enteníeu sense parlar? Sí. Sí. Sí, de vegades me llegeix el pensament i després de vegades em respon preguntes que encara no havia fet, que estic pensant. Sí, és molt estrany això. Això és màgic, no? Trobar algú amb qui compartir d'aquesta manera. Suposo que hi ha una sincronia molt potent i aleshores em quedo com dient si ha llegit el que estic pensant, que m'ha de preguntar, ho haurà llegit tot. Dic, mare meva, no tinc res per intranquil·litzar-me, però... No, però això ho noto, Però sí, no... De fet ens passa, igual a nosaltres més perquè hem estat visquent junts, però amb la banda passa això que no pots enganyar perquè ja ells ho veuen de seguida. Saps? És millor ser generós com són ells, no? Sí, no hi ha reserves, tothom està al 100% i això és el que traspua el disc. Sí, i el rock and roll no pots fer a mitges, no és una proposta estètica, no estàs pintant una cortina a la paret, no? Ets tu que t'estàs estampant contra la paret, per dir d'alguna manera, no? Aleshores... Sí, el compromís és amb un mateix. Escolti, amb la societat, són temps així potents, però en realitat al final el compromís és amb un mateix. És la fidelitat, no? Aquesta fidelitat als vostres orígens, a vosaltres mateixos, a la vostra creació i el fet a sobre de poder-ho compartir, això ja és del màxim, no? Sí, i més enllà dels nostres orígens, no? És la fidelitat a una cosa que ens ha donat molt, no? A una música, a la nostra música popular, no? A la música que va fer que d'alguna forma estiguem fent això que estem fent ara i no una altra cosa, i no haguéssim optat per acabar la carrera de filosofia, ell per exemple, i està a l'atur perquè la filosofia ja gairebé no entra ni en els plans d'estudis, no? O sigui, t'has lliurat d'una de bona. La música, com que ja ha estat sempre fora, vull dir... sigut millor. Vaig estudiar filosofia. Va bé. Sisplau, ara no. Jo me'n vaig a la muntanya, directament. Doncs jo em quedo aquí, tothom amb el trabuco i el ramat. A tothom ho sap i trobem l'essència més essència del rock, tocs de big band, carícies d'en Dylan també, i cançons amb missatges, sobretot cançons que venen de gust de fer sonar, anar en carretera enllà i cantar a tot volum, cançons amb una veu pròpia. Nois, com s'aconsegueix tot això? Jo crec que és fruit del moment, perquè quan fas una cançó al final el que fas és posar la lupa en una sensació, no? I bueno, hi ha moltes realitats, però la que igual hi ha una que compartim entre tots, no? I aquestes cançons crec que són fruit d'observar-la i de viure-la. I les lletres, no sé, va ser bastant immediat, no? Sí, jo mai, d'alguna forma... Esclar, és que hem treballat des de la llavor, des de l'essència, capturant-la i no deixant-la escapar-se fins que estava maquetada. I això incloïa les lletres també. O sigui, estàs una mica sense reserves. Jo, de tant en tant, em venia al cap el Gato Pérez, que no té res a veure, I curiosament el Gai Mercader, que és còmplice en aquest disc també, el promotor, de tant en tant ens ha parlat després del Gato Pérez, no? Sí. Sobretot per aquella cançó que deia se fuerza la máquina de noche y de día y el cantante con los músicos se juegan la vida o alguna cosa així, no? Vull dir, que hem anat una mica, saps... Ho hem posat per davant de moltes coses. Ho hem posat per davant de tot, crec jo, sí. I de nosaltres mateixos de vegades. Aleshores, aquests 2 anys de treball, no sé, per mi, mirat en perspectiva, que porto 30 anys gairebé fent música, els veuré d'una manera molt especial en el futur, segur, perquè han sigut tan densos com podríem haver estat 10 anys, no?, en un altre moment, i l'energia d'un nou projecte m'ha fet recuperar moltes sensacions, no?, des dels finals dels 80, que no tenia aquestes sensacions, no?,
realment és com un primer disc, això. De picar pedra. Sí, de picar pedra i a gust, saps? I on hi ha més pedra. Això és Com el que pico tota, traspua, no? Saps què vull dir? Sí. Més pedra, més muntanyes, que ho pico tot, no? Saps? Aquesta sensació. I també aquest fet de com està treballat el disc, del munt de cançons entre les que hem triat, d'algunes... Hi ha algunes idees aquí que potser porten 10 anys voltant, no? Imagina't. Saps què vull dir? Sí. Han reposat, han tornat... I això només ho fas quan fas un primer treball, així d'alguna forma, gairebé. Hi ha algunes llavors que tenia el Xarim, molt suggerents, molt inspiradores, i de sobte casaven absolutament amb el que estàvem treballant i s'han posat aquí i entre tot hem fet un tot. Un disc molt treballat en els mesos d'agost, És curiós, no? Els mesos de calor, potser els més feixucs, són els millors per crear per vosaltres? Igual a la ciutat, el context de la ciutat. El context de la ciutat. De sobte aquell secador de, saps, de tota revolució s'atura, el trànsit, tot, no? Les finestres obertes, una sensació d'estar en un territori com si haguessis ocupat la ciutat, no? D'alguna forma, o la gent l'hagués desallotjat, no? I tu t'has quedat allà dient, m'és igual, no? Fora del temps, no? Sense horaris, una altra sensació. I ja, no diré que han sigut el disc ha sortit d'aquells 2 mesos, però van ser molt productius, molt fructífers, tant el mes d'agost del 2012 com el 2013. No sé, hi ha molta intuïció en aquest disc i al mateix temps pocs complexes. Curiós això, que justament a l'agost quan sortís més material. Sí, l'estiu ho té això també, és més extrem. Es veu que el mes d'agost i el mes de desembre és quan hi ha més divorcis i separacions. Jo el de l'estiu ho havia sentit, però el de l'hivern no, però es pot entendre. També és normal perquè per Nadal... Com més hores conviure amb algú. Es conviu més temps i a més a l'estiu encara un se'n pot anar a la platja mentre l'altre se'n va a fer una altra cosa. En canvi, a l'hivern, per Nadal, la gent ha d'estar dins de casa i encara convius més, hi ha més frec a frec, no? Les parets encara són més sòlides que cap. Però també hi ha gent que s'enamora més encara, vull dir que tot depèn. És més extrem, no? Tothom ho sap i trobem l'essència elevada al màxim exponent de la creativitat, tant teva, Gerard, com teva, Xarim. Ara és el moment de tirar-vos floretes. Què et mires de la creativitat d'en Gerard? Doncs una cosa que prenc del Gerard cada dia és la seva forma de fluir i d'improvisar, no? De fet... El surf. El surf, sí. Jo dic que és un jazzman de les lletres. Les lletres entrarem més tard perquè la veritat és que... De les paraules, en general, saps el que vull dir? I amb la música, de fet, és curiós perquè té una visió... No sé si els cantants se consideren músics o no, això ja sé si és un debat. Això seria un debat. És un altre debat, sí. Però des d'aquest coneixement que té ell... En qualsevol cas, els músics no es consideren cantants. Exacte. Si canten és un més a més. No? I tu, Gerard, d'en Xarim? El Xarim serà el millor surfista de la història, al final. Vull dir que ho té molt clar. A veure si aprenc alguna cosa. No, tot. Però aprendre, en el fons, en perspectiva, és aprendre a desfer, saps? És saber fer menys força, és saber posar, en el fons, una energia adequada a les coses, no? És fer simple lo complexe? És saber pensar que lo complexe és simple. És pensar quan estàs pujant una pujada molt gran que en el fons t'estàs deixant anar per un tobogan, no? Saps què vull dir? És aquest èmbol, no?, de les coses. I gaudir mentre... I després és quan pots realment bombejar coses, no?, que en fons que no l'èmbol. A mi del Xarim m'agrada i em sorprèn i em fascina i m'entusiasma, i veig que a molta gent li passa, la fe que té, no?, en la música. Bueno, igual és per això que ens hem pogut mirar els ulls, com de tu a tu, fent aquest disco. Perquè no crec que tu tinguis més fe que jo. No, però jo estic més baquetejat i a vegades penso... Precisament per això, I en canvi, aquesta entrega, no?, entregar-te a una cosa perquè hi creus que allà hi ha veritat, no? I això és molt potent. I després d'aquí es tradueix la seva capacitat musical amb la guitarra, expressivitat, el seu
la seva exigència, no només amb aquesta, sinó amb qualsevol instrument que li cau a les mans. No el venguis també, que encara t'aprendran, Gerard? Segur, jo sempre li dic que quan toqui el Madison Square Garden me deixi, un backstage ja no me'l deixarà, però una entradeta, ni que sigui al galliner i l'aniré a veure. Però això és molt potent, perquè et torna moltes coses, no que havies perdut, però potser que t'havies mig dubtat o descregut, no? I dius, què coi, és possible, no? Per això el gènere i aquesta música que fem és molt d'equip. Un sol, saps, t'ho demana tot, és molt físic, però no només a l'escenari, és constantment, no? Però és la fe, tu sol, no? Al final ets com un gilipolles. Bueno, tu sol, al final acabes al talego, perquè dius, saps? I en canvi acompanyat, saps? És allò de, ei, quan un no, quan tal... Això diuen els africans, no? Si vols anar ràpid ve sol, si vols anar lluny ves acompanyat. Doncs exacte, és una gran veritat. Al disc hi trobem 13 temes, però també per tothom que el compri hi ha un regal a dintre que jo no descobriré perquè vull que el compreu, perquè paga i molt la pena. I ara vull parlar de les cançons, nois. Estan ordenades d'una manera que semblen conformar un quadern de bitàcola, on la vida i el rock and roll en són la base. Estan posades aquestes cançons ordenades expressament perquè ens doni la sensació que fem aquest viatge per aquesta bitàcola o realment estan posades a l'atzar? Mira, jo crec que això va ser el més conscient que vam fer en tot el procés, que va ser bastant intuïtiu. Al final va ser, el més mental va ser fer un ordre, perquè això fos tragable, no? Perquè s'entengués bé la cosa. Així que sí, vam estar bastant temps donant voltes amb això. Sí, és molt conscient aquest ordre. I a vegades s'agraeix pels que ho escoltem, perquè és ordre que hi ha moments àlgids, però també hi ha moments per poesia, com la cançó que ens heu fet abans. Després, darrere no hi va una cançó dura, i segueix, va creixent, però tampoc, no sé, s'agraeix i vull que tothom que no l'hagi escoltat, sobretot que l'escolti, o que vagin al TAC el dia 12 d'abril, i si no aneu mirant la web, que ara sortirà aquí sota, que hi trobareu els concerts, perquè jo crec que paga molt la pena i s'agraeix molt que hàgiu triat amb tanta cura aquest ordre, no? N'hi hagués pogut haver altres d'ordres i va haver-hi... I a l'últim moment sabíem que... Bé, i descobrim ara coses noves que aporta aquest ordre. No vam ser conscients potser plenament de totes les coses que comportava fer aquest ordre. Jo crec que hi hagués pogut haver algun altre relat també del disc fent un altre ordre, però el disc ha sigut diferent. Sí, ha sigut un altre disc, sí. Igual si haguéssim posat una altra cançó que no fos en preguntes i la gent hagués dit, és un disc molt tranquil, no, el fet. Saps? En canvi, en fiqués una més potent i sembla que el disc sigui més elèctric, vull dir que és bastant psicològic també, per no com l'escoltes en disc. És curiós també, no? Com al marge de la música, al marge de les lletres, al marge de composar, l'ordre que hi pugui haver sigui important per les persones que el rebem, perquè vosaltres en el fons, jo crec que quan pariu una cançó ja l'heu parit, forma part del món, tot i que encara sigui vostra, no? Sí, les cançons són de la gent i això és el que dona sentit segurament a tot al final, però fent aquest símil de parir que dius tu, pareixes una criatura i la criatura pot ser preciosa, pot ser d'una manera o d'una altra, però segons el que li posis i com la vesteixis i quin pentinat li facis i... La pots destrossar, pot ser un o altre, saps què vull dir? Almenys en aparença. I al final és això, els ossos, l'esquelet, els muscles, les vísceres, estan totes aquí. Aleshores és com les poses. Hem intentat fer un monstre el més atractiu possible i el més entenible possible, no? Però bé, tot l'uno que diu l'última cançó del disc, no? D'alguna forma. I anem a les lletres. Les lletres no estan signades. Això és perquè nosaltres ens imaginem qui ha escrit cada lletra? Perquè han estat escrites mano a mano? O per què és? Hi ha hagut molta promiscuitat. És cert que d'una manera segurament natural i aparent la responsabilitat de la composició és del Xarim, no? I la responsabilitat de les lletres és meva. Però la responsabilitat vol dir això, haver de donar la cara, no? Per això segurament no vol dir que ho haguem fet sols cadascun d'aquestes coses. M'has explicat bé això. Sí, és una mica aquest punt de vista. Aleshores, no sé, em feia molta gràcia perquè això m'havia passat amb grups que m'agradaven moltíssim i que admiro i que penso que, no sé,
més enllà de voler fer cap comparació, no? Però hi havia durant molt temps i debats entre els amics i tot això, a veure qui havia escrit aquella cançó, si era del Lennon o era del McCartney, encara que la cantava un o l'altre, o el mateix amb altres parelles d'aquestes mítiques, o el Jagger o el Richards, i deies, convençut, pensaves que era d'un o de l'altre, no? I després treballant, i almenys en aquest cas, te n'adones que, no sé, de sobte una tornada com la del pinball, la tornada és, bueno, la melodia mateix està fet. És un Frankenstein. És un Frankenstein. O sigui, la primera part és meva, després s'enllaça amb una de seva. O sigui, sí, no és gaire freqüent, això. La part B és meva, la A engegava ell, saps? Era com... És bonic a la vegada. Engegava una cosa i després se me'n venia una altra. I, o sigui, no sé, de vegades el pescava tocant la guitarra a l'habitació, a vegades el Xerim toca fins i tot veient una sèrie o una pel·lícula, té els cascos i ell va tocant. Jo no sé si sap el que fa. Això no m'he preguntat mai. Saps el que fas? Tu quan estàs veient i escoltant la sèrie i estàs tocant i no et sents la guitarra perquè estàs escoltant la sèrie, sí, clar que ho sé. Saps el que fas? Sí, és que m'avorreixo només mirant la sèrie i dic que he de tocar, sí que ho sé, sí. Val. Doncs de vegades també ho he enregistrat. I després potser un instant o 8 compassos d'aquella improvisació, sobte hi trobes una màgia, no? No sé, i de partir d'ara li construïa una melodia i ell deia, què és això? Dic, no, això és una cosa que has fet tu dintre. Depèn, un altre dia arribava ella un matí i s'arrencava mirant per la finestra sense dormir, venint de vol, i s'engegava i arrencava una cançó com l'Ara o Mai, no? Amb un principi de lletra, amb tot un desenrotllo, i després junts la vam acabar de desenrotllar i de donar-li forma i vam matisar alguns punts de vista per obrir més el zoom i fer més gran angular, no? És curiós perquè quan jo escrivia ja tenia present com que m'està encantant els dos, això, com que no és un disco meu. No, i a més de vegades ens han comentat, es nota que aquesta és teva, Gerard, i segurament era seva. I es nota que això ho ha fet el Xerim, i potser aquella melodia dels inventors o tal, l'havia fet jo. Per aquí teniu un joc maco. Sí, és una qüestió d'empatia, no? Suposo que ens inspiràvem un a l'altre, en algun sentit. Sí. Per seguir endavant. En una de les lletres d'aquest treball diu la mentida és la cara i la veritat té un cost. Políticament parlant, quin cost té la veritat? La mentida és cara, la veritat té un cost. Després diu, vull una guitarra per pagar tot sol, no? Almenys no carregar els teus morts als de més, no? No esquitxar els altres, com ens toca fer molt sovint ara nosaltres rebre els esquitxos, no? I estar pagant les vergonyes, les malifetes, les ruïnes que han ocasionat d'altres, no? Ja sigui a través de bancs, a través del que sigui, no? A través de corrupcions, a través d'inversions absurdes, no? La mentida... Clar, la mentida cada cop penso que és... Tothom ho sap, té a veure amb això. Cada cop més gent sap que és mentida, saps què vull dir? Si podem dissimular, com diu la cançó, la campana, fer veure que la mosca al plat no hi és i seguir menjant i aguantar-te els fàstics, no? O passar del plat i canviar el plat. Vull dir, i els temps són una mica així, no? Una mica límit. Amb títols com 1000 preguntes, ara o mai, tot el que sents, hi ha el mot Déu. Jo us vull preguntar, musicalment, Gerard, quin és per tu el teu Déu? És curiós perquè això ho hem vist després, no dius vaig a parlar de Déu, no. I segurament... No, jo tampoc no vull arribar al Déu de la cançó, sinó al teu Déu musical. El meu Déu musical és... Una pregunta, aquesta? No, segurament el meu Déu musical és tan abstracte com el misteri de l'univers, saps què vull dir? O sigui, al final penso que la música és una eina poderosíssima, però no per res, per aconseguir poder ni res, no? Sinó per un mateix, per entendre-ho tot absolutament. Ja sé que pot semblar una megalomania, no? O una majarada, però penso que sí, és el llenguatge de l'univers, és la matemàtica, la geometria de l'univers feta so, no? D'alguna forma. Vibració. És vibració, representa moltes coses. Quan la NASA envia
o l'home envia missatges a possibles vides exteriors, hi ha música allà. La Novena, Mahler, els Beatles, etc. Perquè pensem, si entendran alguna cosa, serà la música, no l'anglès, el català, o el castellà, el francès o el xinès. I els convertiran en un himne, potser sense saber... No, és una qüestió o sigui, és més ciència fins i tot, que purament entreteniment, jo penso, i en sabem molt poc. Com de tantes coses. Una vegada un professor xinès de veu molt interessant, que es diu Chen Tao-Cheng, té un llibre que es diu El Tao de la veu, i recomano. Ell està donant classes a Nova York en una universitat. Deia, els occidentals menyspreeu el més poderós que tenim, els humans. I què és? És la imaginació. Perquè imaginar és crear la realitat, no? És a través de la visualització, d'imaginar i de veure allò que pot ser, tu pots aconseguir-ho. Sense això no pots aconseguir res, no pots arribar enlloc, vas perdut. I la música és una guia en aquest sentit, penso, no? Per mi pot quedar molt transcendental això, però és molt potent, saps? Aleshores, segurament Déu o Déu de la música, si és, m'és igual, saps què vull dir? O sigui, la responsabilitat és cadascú amb si mateix. Si n'hi ha un o altre, o és Beethoven, o és Mozart, o és McCartney, o és Marley, o és qui sigui, o és Kurt Cobain, m'és igual, o és l'Elvis, no? Penso que ells, en el fons, són transmissors d'un llenguatge que va molt més enllà de nosaltres mateixos, no? I si Déu és algun tipus de matèria, doncs segur que no és gaire diferent de la matèria que és la música. Sí, exacte. Els pensaments o les emocions, no? No sé. De fet, és això el que dona sentit a la vida, no? Les emocions, els sentiments. Sí. I què suposa per vosaltres formar part del cartell del Festival Canet Rock, que aquest any ha tornat? El Canet està a la memòria, no? És un festival mític. Aleshores, jo crec que tots els que anirem allà anirem a donar-ho tot, no? Sí, espero que ho fem digne entre tots. Sí. Aviam. És bé. El 5 de juliol. Jo per generació no vaig poder anar al Canet, era massa petit. I el Xerim suposo que tampoc, no? Un pare, veus? Aleshores sí, és una cosa pendent, és una connexió pendent que hi ha, i resulta que ara es fa una altra vegada, d'una altra forma. Aquell era un moment en què la música tenia un altre sentit, segurament tenia un poder transformador i un compromís amb la realitat. Doncs això, Canet Rock, és una data mítica, no? Una data mítica, i jo, ja per acabar, nois, perquè per aquí m'estan fent senyal de que em tallaran el coll, jo a vosaltres us el salvaré. Tothom ho sap, però ho sap qui ho hauria de saber? No sé, preguntem-li al vent. Ho sents? Anirem a preguntar al vent? Sí. Doncs som-hi. Gràcies, un plaer, nois. Merci. Plou sucre i cullerades de petons, un raig embolicat de sol, grapats de somni